Bona tarda. Avui el Casset fa 50 anys. Recorden què és? Aquests dies en què les noves tecnologies estan a l'ordre del dia, recordarem com es vivia en l'era digital. De fet, no fa tants anys. Amb el Casset, grups de música com Parchís o El Fari es van fer famosos. I parlant de noves tecnologies, us mostrarem què és el Gigapíxel, una aplicació que fa i mostra fotografies panoràmiques de grans ciutats com París, Barcelona, Madrid i Londres, on fent un zoom pots veure tota mena de detalls, fins al punt de poder identificar les persones que estan tranquil·lament a casa al costat de la finestra. Tot això obre el debat del dret a la intimitat i també de l'honor. Ho debatrem a partir de les 7 de la tarda. I atenció, perquè un estudi de la Universitat de Califòrnia revela que la gent amb rendes més altes tenen conductes menys ètiques, robar objectes valuosos, mentides en negociacions o conductes incorrectes a la feina. Els diners de les persones tenen a veure amb l'ètica, en parlarem avui al programa. I també escoltarem el portaveu del Futbol Club Barcelona pels contenciosos que té el club en programes com Punto Pelota de la cadena Intereconomia. Tot això i més coses aquí, a 8 al dia.